Les praderes de Posidònia conformen l'ecosistema més característic del Mediterrani per l'elevada biodiversitat que repleguen i pel seu paper en el manteniment de la qualitat de l'aigua i l'estabilitat dels fons. La Posidònia oceànica, planta endèmica de la Mediterrània, és coneguda popularment com a alga, però en realitat no pertany a aquesta categoria científica, sinó que és un vegetal superior. Com les plantes terrestres, té arrels i tija. Les fulles tenen forma de cinta verda i formen feixos de 5 a 7 fulles cada un. La floració comença a la tardor. Les flors es poden observar fins al mes de març, segons la profunditat i la temperatura de l'aigua. Els primers fruits apareixen a finals d'hivern i germinen entre abril i maig. Es dispersen gràcies als corrents marins. Finalment, les llavors cauen al fons i tracten de fixar-s'hi. Només unes poques ho aconsegueixen. La major part dels fruits arriben a les platges o es perden a alta mar. La Posidònia forma praderies, grans extensions de moltes plantes juntes que creixen sobre el fons de perfil suau. A altres indrets no es troba per davall dels 25 o 30 metres, però a Balears viu des de pocs centímetres de profunditat i gràcies a la transparència de les aigües fins als 40 metres. Aquesta comunitat marina té una funció ecològica semblant a la dels boscos o la terra. Aporta oxigen a les aigües i produeix una gran quantitat de matèria orgànica que serveix d'aliment per a d'altres espècies. També funcionen com esculls que redueixen la velocitat de l'aigua, suavitzen les onades, eviten la pèrdua d'arena i retenen els sediments. D'aquesta manera fan que les aigües costaneres siguin més netes i transparents. A les praderies de Posidònia, com en els boscos, multitud d'espècies hi troben el lloc ideal per alimentar-se, refugiar-se i reproduir-se. Entre les tiges hi creixen diverses espècies d'algues. Fins i tot damunt les fulles, alguns invertebrats han trobat el lloc ideal per viure. Equinoderms, com les estrelles vermelles i el bogamarí, s'alimenten d'aquesta planta. El pop troba el seu amagatall entre les arrels. La sípia es camufla entre les fulles i la nacra, un mol·lusc amenaçat, té els alguers al seu refugi. Són moltes les espècies de peixos que tenen com a hàbitat preferent les praderes de Posidònia. Aquí poden trobar aliment, protecció, lloc per desovar o refugi per les cries. Una de les espècies més característiques és la saupa, que s'alimenta de les fulles i forma vertaders ramats submarins. També són freqüents les donzelles, el tord, les grívies o els serrans. La Posidònia oceànica és tan important per al litoral mediterrani que hem de protegir-la de totes les amenaces que estan fent minvar la seva extensió. Conservar-la és preservar la biodiversitat marina.